No vull anar a l'hospital. Ai, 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 ai! Va cridar la princesa. Em fa mal el nas. I tens un petit boi. Va cridar la mestressa. Jo te'l trauré. Va fer el general amb la mà a l'espasa. No, així no sortirà. Va treure la mestressa, la princesa, va demanar a l'hospital. No! Va bramar la princesa i no vull anar a l'hospital. No vull anar a l'hospital. T'agrada molt? Va fer la mestressa. Tothom plorant l'habitació dels dolços joguines. No vull anar a l'hospital. Va dir la princesa. Ja veuràs com t'agradarà. Va animar la reina, que ja hi havia estat. No vull anar a l'hospital. Va dir la princesa. A l'hospital faràs molts amics. Va comentar el mestre. No vull anar a l'hospital. Va respondre la princesa i va sortir de l'habitació. Cames, ajudeu-me. On és la princesa? Pregunta la reina de l'hora de marxar. A l'habitació no és. Va respondre la minyona. A la galleda de les recobrines tampoc es va fer el cuiner. Doncs aquí tampoc es va de l'obrar. Tampoc és a la teulada. Va conservar el japonès. Ella diré. Es va a les golfes. Va exclamar el rei. No vull anar a l'hospital. Va renyir la princesa. Però la princesa hi havia d'anar i li va veure el bonic del nas. Com que es trobes només bé, va fer la reina. Ja es pots rentar i te les tens i penjar-te. Ingressar l'habitació i no va cridar a la princesa. Vull que em treguin les angines. Per què? Va demanar la reina. Vull tornar a l'hospital. Va respondre la princesa. Allà em van tractar com una princesa. Un aplaudiment, sisplau.